amb motiu de l'arribada del rei Max d'Orient. Com cada any, la cabalgada de reis serà precedida per l'arribada d'espatges reals, que serà aquest divendres, dia 2, a les 12, a la plaça de Cort. Aquí els nins podran entregar les cartes personalment en espatges reals. Mentre que esperem l'arribada dels patges, el Centre d'Arts Escèniques Delirius farà una actuació a la plaça de Cort per a tots els infants. Es duran a terme en el Moll Vell diferents actuacions des de les 5 de l'hora baixa. Concretament, el Circo Alegria farà una part de l'espectacle On Ice i els pallassos de la Sonrisa Mèdica també tindran l'oportunitat de saludar a tots els infants. L'arribada de les majestats, com he dit, serà a les 6 al Moll Vell i després de saludar els infants que ja esperen, pujaran a les seves carrosses i, acompanyats per la seva comitiva, emprendran el recorregut pels carrers de la nostra ciutat. Una vegada finalitzat l'itinerari, la comitiva reial formada per les tres carrosses dels Reis, acompanyades pels seus seguicis i les comparses, pujaran a la plaça de Cort. Les majestats seran rebudes per les autoritats municipals i saludaran des de la balconada tots els infants. En arribar la salutació del balcó, les majestats faran la recepció al Saló de Plens pels infants amb discapacitats visuals i auditives de la Fundació OMCE, de l'Associació de Padres i Amigos Sordos ASPAS i del Col·legi La Puríssima, en la qual podem dir que serà una cabalgada amb més carrosses, més comparses i més participativa que l'any passat. I des de l'Ajuntament esperem que tots els infants de ciutat puguin disfrutar d'aquest dia tan esperat i que ningú se quedi sense aquest dia i aquest vespre d'il·lusió tan esperat per tots, i ja sigui per televisió, ja que ho retransmeti V3, o que venguin en el carrer de ciutat a veure-la, poden gaudir d'aquest vespre tan especial.